Un minut al metro, d'Àngels Blasco Ros. L'andana és plena a vessar. Una veu robòtica anuncia el pas d'un tren sense aturada. Molta gent, de forma espontània, recula per evitar la succió del ferrocarril que avança imparable. Només un xicot resta absort en la contemplació del que sembla una tira de fotografies de les màquines automàtiques. El pas del comboi l'agafa desprevingut. Tot ell tremola, s'espanta i se li escapa allò que sostenia entre les mans. Algunes persones al seu voltant s'adonen del fet i observen corpreses la fesomia de desesperació del jove que persegueix inútilment aquell bocí de paper. El rengle de quatre fotografies s'enlaira i marxa voleiant en espirals aèries cap a l'interior del túnel. Empès pel garbí suburbà provocat per la marxa ràpida de l'eruga de metall i contra la voluntat del noi que, paral·lel als vagons, corre irreflexiu. Una mà, estranya però providencial, l'engrapa just a un pam del mur que obnubilat ignora. Es gira, observa amb ulls de mussol el seu improvisat salvador. No li agraeix l'acció. Emmudit, plora. Heu escoltat Un minut al metro, d'Àngels Blasco Ros.